Alicia, estava pensant Digue'm. l'important que és transmetre la passió del que fas, no? Transmetre als altres la passió que tu sents quan estàs fent alguna cosa. A més, és una cosa que, si és veritable, es transmet, no? L'altra gent pot notar la passió que tens quan fas alguna cosa. Sí, ha de ser com sincera i doncs l'altre t'engresca a fer més coses, sí o no? És veritat. Doncs avui ve a Monday Happy Monday una persona que és la passió personificada. Què em dius ara? Així és. Avui ens ve a visitar l'Andreu Beà, una persona que ha creat, ha fundat i ha impulsat la iniciativa Covid Warriors, una iniciativa que ha crescut en plena pandèmia i que ha tingut un alt impacte. Què tal, Andreu? Benvingut a Monday Happy Monday. Moltes gràcies. Com estàs? Molt content i molt bé d'estar amb vosaltres, per fi. Per fi, que havíem parlat que a veure quin dia venies i ha estat dit i fet al final. Sí, és que jo em sento com un electró, saps? Vaig donant voltes pel món i al final he orbitat aquí a Catalunya. Rondes molt. Ara ens ho explicaràs una mica, que està molt relacionat també amb els projectes que has fet. Explica una mica per la gent que no et conegui, que jo crec que molta gent et coneix perquè ja el teu nom ja se sona molt darrerament. Qui és l'Andreu Beà? L'Andreu és un nen crescudet, que quan era petit no li agradava gens d'estudiar. I una persona que jo jugava i construïa, però no m'agradava gens d'estudiar. I la meva mare durant dècades em va fer els deures. És una cosa que queda superlletja. Que els teus profes no ho escoltin, que si no... Però ho haig de reconèixer i gràcies a això després em va començar, a partir de segon de batxillerat, doncs em va començar a agradar estudiar. Bueno, ja dic, vale, ara ja no pot ser que em segueixin fent els deures. I aleshores vaig tenir aquella sensació que havia de recuperar. I per agrair-li a la meva mare vaig triar la carrera en aquell moment més difícil que hi havia, que era Telecos, Telecomunicacions, i vaig suar, va ser terrible allò, que saps? Però amb insistència ho vaig acabar traient i al final vaig regalar-li a la mare el doctorat en telecomunicacions, que no em servia per res, o sigui, vaig fer un plan esportiu que et poses al xandall, però clar, jo sempre em dic que sóc una mediania aprovechable, no? Tinc molta capacitat de treball, però no sóc intel·ligent, em sembla a mi. Llavors vaig tardar 9 anys, però persistència, fins que li vaig regalar el doctorat a la mare. I al final la meva mare em va demanar unes fotocòpies del títol i les van aportar a l'acadèmia on m'havien expulsat de petit, perquè van dir, senyora, aquest nen no té lògica. I em va marcar, saps, al primer de batxillerat, això, que m'expulsessin davant de tots els amics. Diu, si en sabés molt ja no el portaríem a repàs, no? Llavors, aquest és l'Andreu, és una persona que té molta capacitat d'insistència. Quan em diuen que no es pot fer una cosa, em motiva molt. Escolta, això és un dels valors, justament, que teniu a Covid Warriors, que és aquesta iniciativa que ha sortit amb el Covid, però que ja ve de més enrere, no? Però una de les coses que dieu, per les persones que busquin una mica, és que vosaltres no demaneu mai permís i dieu, preferim demanar perdó. Clar, el lema que els he dit als meus nois, perquè és una passada. Quanta gent sou? Mira, un dia tenim una comunitat que es diu IP, la gent que vegis que porta això. Inicialment era pioners d'internet, quan vaig estar a Califòrnia, però després al tornar a Europa li vaig posar Iberian Peninsula, IP. Però clar, quan va començar a entrar gent de Sud-àfrica, de Turquia... Ja no s'adaptava. Clar, l'Iberian Peninsula em quedava una mica curt i ara és Interesting People, gent interessant. Espero, si entra algú que no sigui interessant, no haver de canviar això, no? Però la idea és que aquesta comunitat ens ajudem els uns als altres sense esperar res a canvi. A mi una cosa que em característica és que no em mouen els diners. La majoria de gent sí. A mi tinc la sort que faig el que vull i a sobre em paguen. Dic, de gran vull ser com jo, no? Perquè la veritat m'ho passo molt bé i segueixo jugant i construint. Ara ho veureu. Jo, amb aquesta gent que al morir la meva mare, vaig crear aquesta comunitat d'IP per substituir el buit cognitiu que tenia. Perquè la meva mare era una persona que era la primera dona que va estudiar a la UB després de la guerra, als anys 40, químiques, la suspenien per ser dona, coses que ara ens estiraríem els cabells, no? Però era una persona que amb 77 anys m'explicava sobre de tot. Llavors, al morir, dic, com podríem fer per seguir aquest buit cognitiu, seguir-lo omplint? Doncs vaig anar posant les persones interessants que trobo a tots els llocs on he viscut, treballat o estudiat del món, i ara estem
som 2.012 persones a 98 ciutats dels 5 continents. Uau. O sigui, no són els amics de l'Andreu de Barcelona, de Catalunya o de Madrid, no, sinó de tot arreu. No? Llavors, aquesta gent, només hi ha una regla, que és no es pot parlar ni de política ni de futbol, i està tot moderat, que no censurat. O sigui, no pots dir hola, què tal, a 2.000 persones. És l'invers d'un grup de pares d'escola, del WhatsApp. Sí. He perdut el xandall, no? I no sé què, tothom, no l'he vist. No seria millor que només el que l'ha trobat digui, no? Està molt moderat. I, doncs, a partir d'aquí, aquesta gent, jo els dic, quan tothom em comença a trucar plorant, de dir, escolta, que s'ha mort el meu pare, que s'ha mort la meva mare. En el Covid, no? En el Covid, ja febrer-març, abans del tancament, i jo estava a Àustria, en un congrés, on hi tenia gent de Xina, d'Itàlia i d'Iran, que és en aquells moments els hotspots, els llocs on hi havia Covid. Doncs, imagina't, al tornar a casa, la meva dona em va agafar tota la roba i el portàtil amb una bossa industrial i al balcó, jo a la dutxa i al quarto oscuro tancat, 14 dies. Però que jo estava bé, era per si de cas. I si tothom hagués fet això, em sembla que no s'hagués escampat el virus. És veritat. I, a partir d'aquí, va llegir uns papers, perquè és científica ella, i en van tenir 22 dies. Va dir 14 no, 22 dies. I, clar, a una persona que és una mica mogudeta, que la tanquis en un quarto que no està pensat perquè no hi ha ni tele, ni ràdio, no tenia quasi ni connexió a internet. Era dramàtic. Era el quarto dels mals endreços, tancat 24 hores allà dintre. Vaig sortir als 5 dies amb una organització legalment constituïda, que són els Covid Warriors, que amb aquesta comunitat vaig demanar-los que una frase, dic, m'ajudeu a ajudar els que ajuden. Els que ajuden, qui són? Els metges, les infermeres, perquè jo veia que l'administració pública els estava deixant tirats, és a dir, no feien el que havia de fer, i els metges estaven allà anant, saps, despullats a la guerra, no? És veritat, no hi havia ni mascaretes, ni... Res. El bàsic, no? El mínim. Llavors... És a dir, que el Covid Warriors van néixer per ajudar els que ajuden. Bàsicament, el propòsit va ser això. Aquesta és la... I això, en 24 hores, clar, portem 14 anys, o porto 14 anys acumulant gent espectacular. En aquesta comunitat. La Montse Guàrdia, la vas entrevistar, hi ha tot un munt de gent molt especial que tenen tots aquests... Són gent que no els mouen els diners, però que han fet grans projectes, que estan acostumats a gestionar. Així com hi ha els makers, la comunitat dels makers, nosaltres som els doers, els que fem coses, que ens arremanguem i estem acostumats a fer coses. Llavors, a partir d'aquí, 80 persones en 24 hores responen i es posen al meu costat, no darrere meu, al meu costat. 80 persones en 24 hores, però vaja, 80. Dóna'ns algun exemple de les coses que heu fet, perquè la gent sàpiga. Sí, una de les coses més espectaculars va ser dissenyar uns robots per fer PCRs. L'administració pública va dir, doncs anem a fer test d'antígens, cagada, perquè fallen més que una escopeta de fira, ja ho sabem. Però una PCR és molt més difícil. Una PCR, quan vam arribar, tardaves 9 hores, una sola. Això n'hem de fer moltes a la vegada, si no podem fer... Si no podem escurçar el temps, n'hem de fer moltes. Llavors vam posar uns robots que no eren exactament per això, però que eren, imagineu-vos, una rentadora, de 60 per 60, un rentaplats, i aquest catxarro és com una impressora 3D gran, i que el que fa és pipetejar. Llavors, on les persones pipetejar és una pipeta que agafes una mica de suquet d'aquí i el poses allà, i aquí, allà. I això són 117 passos. És senzill, però és molt laboriós. Llavors, això és carn de robot. Per això vaig pensar que podíem construir un robot així i no vam parar, els vam comprar... Però quan vam construir un robot, en quants dies vam construir un robot? Mira, aquest projecte a l'administració pública és un projecte d'1 any i mig, 2 anys. Ho vam executar, planejar, fabricar, importar, perquè ho vam comprar, o sigui, els vam dissenyar a Califòrnia, amb els amics de Califòrnia, es va comprar a Nova York, es van fabricar a Xina i es van portar a Barcelona i a Madrid, inicialment. Aquests 2 llocs, el Vall d'Hebron i el Clínic. I ho vam regalar també, tot regalat. No hem comprat, o sigui, ningú ha pagat res, o sigui, nosaltres ho hem posat, saps? Jo tinc la gran satisfacció de dir, els empresaris diuen, fan coses coste-beneficio, els diagrames de cost. El nostre és coste-per-deficio, saps? Sempre acabem perdent-hi, però... En quant de temps, aleshores? Doncs mira, ho vam executar tot, des de la fabricació, la programació, la configuració, en 5 setmanes. De veritat? O sigui, en 5 setmanes, des que vau tenir la primera idea de fer-ho, fins que a l'Hospital Clínic hi havia una màquina que feia això,
Van trigar 5 setmanes. 23 dies i 22 nits sense parar. Una altra cosa que heu fet és aquesta coseta que tenim aquí. Sí, això... Explica'ns-ho. Us haig de dir que els robots aquests van funcionar... Ui, Andreu, com ha pujat això? Explica'ns-ho. Aquests robots al final van funcionar i vam sortir totes les teles. I aleshores tots els hospitals d'Espanya trucant-nos que volíem robots, però érem 5 persones. Amb la qual cosa, sort d'empreses, ni un euro públic, és a dir, tot amics, familiars i empreses que ens van donar diners, nosaltres vam comprar més robots i hem fet la instal·lació més gran de robots oberts del món, per sobre de Xina i per sobre d'Itàlia. I aleshores ara hi ha 18 hospitals de nivell 3 a 14 províncies a tota Espanya que tenen aquests robots i estem fent 1 milió de PCRs al mes, que en un país de 47 és una passada. Impressionant, Andreu, quines xifres. Ni un euro públic, recordo. Quines xifres. Explica'ns aquest Aireamos. Això és Aireamos. Què passa? Ara ja sabem per què hem de portar mascareta, perquè el virus es transporta amb els aerosols. Què és un aerosol? Jo no ho sabia. És el fum del tabac. El fum de tabac és un aerosol. I els aerosols tenen el mal costum de quedar en suspensió o pujar. Per això, el senyor Ildefons Cerdà, 1854, va dir les cases han de fer 4,5 metres d'alçada, ha d'haver-hi pati interior i cel obert, perquè així la casa et protegeix de pandèmies, que n'hi havia una cada 10 anys en aquella època. Aleshores, obres una finestra i al moment que hi ha una corrent d'aire, la ventilació ha de ser de 4, ha de complir 4 coses. Una que sigui creuada, és a dir, si obro la finestra, obro la porta, perquè hi hagi corrent, que sigui contínua tota l'estona, que sigui distribuïda, és a dir, no només ventilo aquest quarto, sinó tota la casa, i que sigui mesurable. I amb aquesta quarta sempre fallem tots, dius mesurable. El meu nas no pilla res, pilla a partir de 5.000 ppm. Es mesuren parts per milió. Llavors, quan jo faig un xorro així de... Nosaltres som màquines d'inhalar O2, oxigen, i treure CO2. Per tant, si tens una aula amb molts nens, allà tens una màquina de fer CO2. Si hem descobert per fi que no és només que vagin amb les gotícules, els virus, la gotícula és el típic quan dèiem fer un capellà, no? Pinc una salivajo allò cau a terra i no fa... A menys que tinguessis d'una persona infectada la mala sort, que et vagi a l'ull i tal, però això no provoca una pandèmia. Llavors, el que va és amb els aerosols, que són... Sabeu quan aneu a esquiar o a la muntanya a l'hivern, que veus el baf? Sí, que et surt el baf. Sí. Doncs això ho fem tot sempre. El que passa que a l'estiu no es condensa i no es veu. Però sempre són màquines d'anar fent nuvolets de CO2, que és el que anem traient. I per això ens deshidratem, perquè la humitat aquesta, doncs, amb aquestes, que dic jo, pelotilles d'aigua, viatja el virus. I el virus, igual que el fum del tabac, que és un aerosol, es queda en suspensió fins a 3 minuts, si són de 5 micròmetres, o poden arribar fins a 12 hores. I es queda en suspensió o puja, igual que el fum del tabac. I llavors això dels 2 metres de distància no és correcte. Si tu estàs en una habitació de 10 metres i estàs prou rato i algú està fumant, acabaràs ensumant-ho, oi? Sí. Doncs és el mateix. Si tu estàs prou estona al costat d'un infectat, si no ventiles, et passarà això. O sigui que la clau és la ventilació. La clau és la ventilació per treure, i això ja ho sabien el 1800. Les àvies, la cultura de les àvies, deien «Esto huele a tigre, vamos a airear». Ventilar, no? Cada matí es ventilava sempre. Però fixa't que ho hem perdut, la nostra generació i l'anterior. Les àvies ho feien, però ara ja no. I llavors això, què mesura? Això bàsicament és el nas més fi, de dir, al camp obert estem a 400 ppm. El 0 és 400. Llavors, per estar segurs, són 700 ppm. Com a màxim. El número pòstit que heu de recordar, 700 ppm de CO2. Allà on esteu, en un bar, en un restaurant... Si estem a 700, estem tranquils. Està prou airejat perquè... Aquí ara ja hauríem d'obrir la finestra, perquè estem a 883, fa un moment estàvem a 500, però és normal, perquè tu i jo anem respirant i anem fent-ho pujar. Llavors, què passa? Doncs mira, ara ja no ho sents. Per què? Perquè m'ho he costat i va pujant. Però si ara jo estigués infectat, que no és el cas, i doncs m'he fet un test i tal, hem estat així, per això ens hem tret la mascareta, doncs, clar, jo et deixaria un nuvolet aquí que tu, quan t'aixequis, te'l pots menjar. I això, el Cerdà ho sabia, el Pla Cerdà, i si tu tens una persona infectada a casa i el sostre és de 4,5 metres, com se'n va cap amunt, el que ve següent no s'ho menja. Són cases que et protegeixen de pandèmies, perquè en tenien una cada 10 anys, a aquella època. Déu-n'hi-do, Andreu, ens has explicat 2 exemples molt clars. Jo crec que a la gent li ha quedat molt clar. Una de les coses que he llegit dels vostres valors és que vosaltres perseguiu l'excel·lència, no?
no voleu res que soni a mediocritat, i aquests dos exemples crec que són uns exemples claríssims, no?, de que no us conformeu amb qualsevol cosa, sinó que aneu més enllà. L'eminència mundial de CO2, d'aerosols, que és el doctor José Luis Jiménez, que és de Saragossa, però viu a la Universitat de Colorado i està allà. Llavors l'hem fitxat per IP i hem creat al seu voltant, amb tot de voluntaris del CSIC d'aquí, experts en aerosols, això. Llavors, què passa? Que el 90% dels catxarrets, quan vas ara a Amazon, diràs, ostres, vaig a comprar-me'n un. El que val 80 euros no funciona. És un desastre. El 90% del que hi ha al mercat no va. Per tant, el que us dic és aneu a aireamos.org, que el que hem fet, jo els he comprat tots, llavors el que fem és calibrar-los amb un que val 10.000 euros i si passa o no passa. Llavors fem un informe cada 3 mesos dels que passen. Dels que estan malament ni en parlem. Doncs anirem allà per informar-nos. Una altra cosa, els que veieu que mesuren moltes coses, que posa T-Box, volàtil organic compounds, moltes coses, ni els compreu. No, dius, home, ja que mesuro això, mesura no sé què. No, aquests no van, perquè són amb sensors químics. Els sensors químics no funcionen. Ha de ser NEDIR. No sé si ho recordareu, però NEDIR és d'infrarrojos. És un mesurador que vagi basat en infraroig. Escolta, de tot el que m'expliques, això no ha sortit d'un dia per l'altre. És a dir, aquí hi havia una comunitat des de fa molts anys creada en base a això, el no demanar permís, el talent, a voler l'excel·lència, a compartir, a tenir un propòsit, a no anar per un tema de benefici econòmic, sinó per ajudar les persones. I gran impacte. I l'impacte, aquest que comentes, però és a dir, que això de Covid Warriors ha nascut ara i ha nascut davant d'aquesta pandèmia i heu ajudat a moltíssimes persones, però realment pel que veig és una cosa de fa molt de temps que cultivaves, no? 14 anys. És com si ens estéssim preparant, no? I ara hem trobat el què. Ara heu trobat el què, no? Heu materialitzat d'una manera brutal. Polítics de Madrid deien, truca a l'Andreu perquè hi ha uns catalanes que hacen màgia, saps? D'aquest nivell, els polítics trucant-nos, perquè nosaltres hem creat una capa paral·lela a l'administració pública perquè, lògicament, no ens han ajudat en res. O sigui, l'únic que ens havien de comprar unes puntes de pipetes de $500.000, perquè estem quasi 1,5 milió de puntes de pipeta al mes, saps? Ens ho havien de comprar i no ha arribat, quasi ens fan anar malament, entens? Llavors, hem fet una capa paral·lela i per això és el no demanis permís, ja demanarem perdó per tu. I, com em deies, quanta gent heu sigut? Doncs mira, aquests 80 es van convertir en 200 enginyers, després 400, 500 enginyers, 253 metges d'èlit, 34 advocats. Hi ha empreses que no tenen 34 advocats. Llavors, fins i tot l'ESGAE vam agafar 50 cançons dels anys 50, de quan els avis que estaven en residències tenien 15-25 anys, i vam fer un Spotify d'allò. I l'ESGAE ens ha permès copiar-ho com volguéssim, amb CDs, amb MP3, amb YouTubes. Totes aquestes cançons, va dir, no us perseguirem. I ho hem repartit a les 5.000 residències de tota Espanya. Estem ja quasi acabant, perquè la veritat és que estaríem aquí molta estona escoltant-te, però ja saps que... Hi ha 14 divisions, t'han explicat dues. Entenem molt bé perquè heu rebut tants premis. Per què serveixen els premis, Andreu? Home, fa il·lusió de dir que t'ho reconeixin, no? Quan el president de la Creu Roja Espanyola, que són els professionals que es dediquen a això, no?, et reconeix amb la tecnologia humanitària, dius, ostres, doncs sembla que ho hem fet... Sí, el premi. Sembla que ho hem fet bé, no? O quan et diuen, vostè és l'hombre de l'any de la revista Esquire, no? I dius, l'hombre de l'any del 2020, no? Clar, després vas al Mercadona i dius, ostres, que soy l'hombre de l'any, no, vostè pagui, no? No serveix més aquest aspecte, perquè sempre dèiem, home, tots són al final copets a l'esquena, una estatueta i tal, però dic, i els 100.000 euros? Dic, i uns 100.000 euros perquè puguem fabricar? Jo ara necessito 1,5 milió d'euros, i ho dic aquí clarament, per poder fabricar això, els que funcionen valen 200 euros. Jo vull fotocopiar-lo, de fet ja hem fet 3 versions amb els meus enginyers per tenir, ens hem inspirat, hem fet enginyeria inversa, per tenir un catxarret d'aquests i fotocopiar-lo 70.000 vegades i donar-ne 2 a cada una de les 35.000 escoles que hi ha a Espanya. Perquè els nens ho entenen molt fàcil quan els explico. Però tu tens hores al dia, tens hores per tot això? Sí, clar. Cap on va el futur, Andreu?
El futur sempre és més petit, més ràpid i més barat, quan parlem de tecnologia. Cada cop aquesta cosa abans era una cosa, ara ja ho puc portar a la butxaca. Penseu que això és la vostra assegurança de vida. Aquí hauria d'estar obligat, i he donat diverses conferències, a Galícia sí que m'han fet cas, aquí ja saps que mai nadie és profeta en su tierra, però allà ara és pels restaurants, pels llocs públics, tindre un mesurador en públic i dir, si això estem a 2.000, no entro. Sempre aneu a terrassa, sempre... O sigui, la probabilitat d'estar a l'exterior és 20 vegades menys infectar-te. Escolta, moltes gràcies, Andreu. És un pou de saviesa tot el que ens has explicat, però sobretot ens anem molt carregades de la confiança realment en la humanitat i que realment un conjunt de persones amb talent, amb ganes, amb propòsit, anem ja a obrir les finestres que si no... Estem en 1.100, ja ens està és el doble. Ara, en aquests moments és moment de risc i normalment me'n vaig. Amb tu, en el teu cas, no, però normalment quan veig que això... Gràcies, és la meva assegurança de vida. Un plaer parlar amb tu. Molt bé, a vosaltres. Gràcies. Què tal, Maite? Molt bé. Avui has conegut per fi l'Andreu Beà. Estic agotada, Directament agotada, però contenta, De sentir l'Andreu. Però, escolta, aquest senyor dorm? No, bueno, ens ha dit que no. Darrere de la càmera ens ha dit que durant el Covid ha estat dormint entre 2 i 3 hores diàries. Tu t'imagines només dormir 2 o 3 hores diàries? Jo no aguanto més d'una setmana. Jo necessito les meves 8 horetes i tal. El que passa que, clar, amb tot el que ha fet l'Andreu, és que... No podia ser d'una altra manera. Clar, se li queda curt el dia. És la pregunta que li he fet darrere la càmera perquè he pensat, l'he de fer. Aquesta pregunta l'he de fer. Però bé, ha parlat de moltes més coses més enllà de les hores que dorm, que clar, ens ficava una mica el coquet de la curiositat. M'ha encantat com s'ha descrit. Un nen crescut continua tenint mentalitat de nen. I suposo que aquesta curiositat que tenen tots els nens, i que quan naixem i creixem l'anem perdent, malauradament, però quan som nens som molt curiosos, no l'ha perdut. I realment aquest entusiasme que té, que realment està viu des de quan era petit, és una persona que desprèn energia, no? I és tal qual. A més, l'Andreu és tal qual, el que es veu davant de la càmera i també el que hi ha al darrere. T'arriba a esgotar? Realment t'arriba a esgotar de tanta passió, no? I arribes a dir, Déu meu, no? Bé, m'ha encantat això, definir-se com un nen crescut, que li encanta, li continua agradant jugar, construir i, sobretot, les mares que teniu nens dispersos, que no volen estudiar, que si tal, que si pasqual... Ens ha parlat molt de la seva mare. Doncs, escolta, no patiu, no? No hem de patir les mares que tenim nens així. No, perquè resulta que l'Andreu era així, però, guaita, és telecomunicacions. És enginyer en telecomunicacions, és doctor i ha estat durant 6 anys donant classe com a docent. Bé, com a docent. Crec que alternava... Ens ha explicat també rere càmera que combinava la docència, però sobretot investigava a la Universitat de Stanford. Així que mares que teniu nens amb complicacions d'aquest tipus, tranquil·les, que tots poden arribar a ser Andreus. Un bon referent, no? Un bon referent per aquest tipus de coses. Sí, és un bon referent perquè, a més, mira, m'ha fet recordar quan explicava la seva història el Thomas Edison, no? Que el Thomas Edison el van fer fora també, com el pobre Andreu, que el van fer fora de l'escola perquè, bé, sembla que era un fracassat, no hi havia manera que estudiés, un desastre, i el van fer fora i va inventar la bombeta, així que mares no patiu. Bé, sóc incapaç, ja et dic, Alicia, de resumir, sóc incapaç d'explicar com funciona aquest aparell tan meravellós que han fet des de Covid. Que ens comprarem ja de seguida, quan acabem de... Ja, perquè teníem el programa i ens anem a comprar-lo, vull dir, sóc incapaç, penso que no cal que en parlem, ho ha fet molt bé l'Andreu, explicar com funciona això. A més, ens ha explicat, no només ha inventat això, ho han inventat això. Darrer moment ja ens ha explicat una cosa nova, vols explicar-ho? Ens ha explicat aquest llibre fantàstic d'acudits per persones malaltes amb càncer, i que està ple d'acudits i que treuen un somriure quan una persona està en una situació, en un procés d'aquest tipus que és tan complicat, i que també ens el comprarem perquè penso que serà un llibre molt regalable pel tio, per exemple, no? Tu ja estàs pensant en el Nadal. A veure què li puc regalar i quan, no? Bé, ell s'ha autodefinit com una persona que és un creador de xarxes, no? És un creador de xarxes. Quan té un repte, doncs ens ha comentat també que rere càmera que tenia més de 10.000 contactes. És a dir, que tu et pots imaginar el capital social que té l'Andreu? I clar, quan té un repte al davant, doncs aixeca el telèfon i de sobte 10.000 persones se n'assabenten que l'Andreu
vol fer alguna cosa i doncs bé, ens ha explicat unes xifres astronòmiques el que pot arribar a moure, no només amb persones, sinó també amb diners. Ens ha parlat que les iniciatives des de Covid Barrios doncs, han mogut prop d'1,5 milió d'euros. De fet, aquest 1,5 milió d'euros no és tant el que han mogut, han mogut molts més, ha dit una xifra molt més alta, també rere càmeres, però ens ha dit que necessitava 1,5 milió en aquests moments per poder continuar inventant aquestes coses tan interessants des de Covid Barrios. De fet, no ens ho ha explicat aquí, però moltes de les coses que ells inventen acaben com donant-la a les empreses o a les organitzacions que volen ja continuar el camí, perquè, clar, generen tant que... Ell està obsessionat amb l'impacte. Jo penso que aquí està el secret, en fer coses amb impacte. Voldríem tenir molts Andreus. Tant de bo tinguéssim molts Andreus en el món, perquè fixa't tu la iniciativa de Covid Barrios, que realment, ell quan parla com si realment ell es va enfrontar amb una guerra. Allò era una guerra i ell va dir jo podré contra aquesta guerra, jo i totes les persones. Així que, escolta, no sé què explicar-te més, perquè ha dit tantes coses que jo m'he deixat impactada. L'última cosa que, si em permets, repetiré pràcticament tal qual ha dit que el futur és més petit i més ràpid, perquè sobretot ha parlat de tecnologia. I jo afegiria que el futur, efectivament, des d'un punt de vista tecnològic, és més petit i més ràpid, i des del punt de vista humà, que és el que ens toca a nosaltres, jo diria que és un futur a la vegada molt complex. Però ens quedem amb moltes coses que ha dit, molt importants, molt inspirades, i sobretot ens quedem amb aquesta passió que jo crec que ens ha encomanat a tots nosaltres en el programa d'avui. Realment ens anem pensant que res és impossible. Sí, no? Exacte. És aquelles converses que dius, soc capaç del que faci falta. Ell ens ha encomanat aquesta actitud. Moltes gràcies, Maite. Gràcies a tu. I fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat molt. A nosaltres, ja veieu, ens ha encantat. Impossible poder-ho resumir molt millor. Però en qualsevol cas, ens veiem la setmana que ve.